Habitualment es fa turisme lluny del municipi de residència, però el que ens envolta guarda verdaders tresors històrics, artístics i patrimonials de gran valor. Per tal de difondre el patrimoni més pròxim, les rutes d'entre comarques aproximen a totes les persones interessades els atractius turístics de 6 comarques, entre les quals es troba la Vall d'Albaida. Bocairent, un dels municipis de major atractiu, és un dels que ha donat el tret d'eixida a l'edició d'enguany. Aquest programa Entre Comarques és un programa a punt de mira en el que no sols és la Vall d'Albaida, sinó que formem part 6 comarques, 6 mancomunitats, que som la Vall d'Albaida, la Ribera Alta i Baixa, la Safor, la Costera i la Canal. Els participants van poder recórrer els sinuosos carrers del barri medieval de Bocairent, que conformen un dels conjunts més bonics d'aquesta zona. La meua vall, recorreguda de dalt a baix. També van visitar espais emblemàtics com la cava de Sant Blai, on es pot veure de primera mà com es recol·lectava la neu i es difon l'esplendor que va tindre el comerç del gel. Les coves del Colomer i la plaça de Bous són altres elements patrimonials que van conèixer els visitants, però si hi ha un espai de referència que deixa petjada en tots aquells que s'atrevissen a recórrer-lo, són les covetes dels moros. Unes galeries excavades en la roca que, segons els estudis realitzats, podrien haver sigut graners o magatzems de seguretat, realitzats en època andalusina, entre els segles X i XI, que servirien a determinades comunitats camperoles de les proximitats, molt probablement d'ascendència bereber. En l'actualitat, les covetes dels moros estan intercomunicades i disposen d'unes escales per fer més fàcil l'accés. Una experiencia para vivir, o sea, fantástico, fantástico. Las chicas encantadoras, o sea, se han portado de 10 con nosotros y todo muy bonito. Hemos visto un montón de cosas en Bocairent. Yo es la 5ª vez que vengo y siempre descubro algo nuevo. Espectacular, un cap de setmana, un fin de setmana, un diumenge va passar, ho recomano. Per tal de participar en aquestes rutes, cal inscriure's en un formulari fins el dijous anterior a la ruta, en la pàgina web valldalbaida.com, on també s'hi pot consultar la programació que tindrà lloc cada cap de setmana fins al 22 de juny. Aquesta vaina